Sí, la música, sobretot. No anem bé, nois, no anem bé. Molt bé, ja ho tenim això, Sí, hem acabat, tot bé, perfecte. Lo més difícil ja està. Mira el vídeo que us he fet, abans s'ha quedat maco. No estic canviant. En marxa i en cotxe a mi no passa veure coses que després de la padrina. Esperem que no ens enxerpi la punta. Home, perquè jo no porto els cinturons. It's gonna be okay. It's gonna be okay. It's gonna be okay. Som-hi! It's gonna be okay. I'm really sorry. Sorry I dragged you into this. I overthink. That's all it is. The way you love me. The way you love me. Ara què podem passar? The way you love me. Oh yeah, it makes me king again. When I find myself in the middle, in the middle, in the middle. Could you love me more, just a little, just a little? Aquí el reu blanc. Vale. Què hem d'anar a pintar? No, però quedem-nos aquí, home! No, deixar això. Ah, tu sí.